assistir a aquesta roda de premsa. Una roda de premsa que fem per valorar el document d'estratègia territorial que el Consell va presentar el passat dimarts. D'ahir la veritat és que a dia d'avui podem dir poques coses. El que sí que podem dir és que és contradictori, que és inconcret i que a més no garanteix ni un sol euro d'inversió. Molts projectes, moltes idees, alguna que altra barbaritat, però com sempre passa amb la Generalitat Valenciana, ni una línia pressupostària ja establerta que permeta fer res en el futur. Tant és així que realment el que sembla és que el Consell el que ha intentat és amagar la seva pobra gestió en la nostra comarca, en la Vall d'Albaida, a través d'esta espècie de carta a los Reyes Magos per a l'any 2030. Una carta a los Reyes Magos poc rigurosa i que no té un altre objectiu que el d'iniciar la campanya electoral del Partit Popular en aquesta comarca, això sí, amb els diners de tots. No sols amb els del Partit Popular, sinó amb els diners públics. Com sempre, fum i propaganda, l'especialitat del Partit Popular. Perquè l'estratègia defineix d'alguna forma un desenvolupament econòmic i social en el que en part podríem estar segurament d'acord. Però el problema és que és tan ambigu, el problema és que hi ha tanta cosa rara que al final uno no sap ni per on agarrar-se. Mireu, un bon exemple, per exemple, el que a nosaltres respecta, perquè fa un tinyent també, és el tema de l'hospital. Sabeu que una de les lluites del Pacte per la Sanitat ha estat que l'hospital actual, segons el projecte de la Conselleria de Sanitat, sols es dirigeix o sols atendrà a 12 municipis. Sin embargo, este projecte o este document parla d'un hospital comarcal, algo en lo que podríem estar d'acord de socialistes, però que des de luego xoca frontalment amb el projecte que hi ha ara mateix sobre la taula. Jo crec que la veritat és que els redactors pareix que han volgut cuidar-se molt bé, han volgut tapar-se molt bé les esquenes, mantindre equilibris, donar molt poquetes pistes i no deixar res clar en el document. Quan el que pensem és que almenys tenien que haver deixat una cosa clara, que és que la Vall d'Albaida té 34 municipis, no en té 27, com reflega aquest document. I això, el fet de que 7 pobles hagin quedat fora, no és més que una mostra més de l'escàs polític que té Filiberto Tortosa i que tenen l'INAINSA, que ni siquiera aconsegueixen que en un brindis al sol, com és això que s'ha presentat, el Consell es deixi en un bon lloc. Mireu, per no aconsegueixen ni que Cotino vinga així. Pareix que ja ni siquiera el conseller Cotino vol fer-se una foto al costat de l'INAINSA, cosa que entenc perfectament. De totes formes, vull donar-li la paraula a Joan Jornet, el nostre portaveu a la Mancomunitat, per tal que puga... Bon vesprà a totes i a tots i moltes gràcies per estar així, perquè un dia d'estiu a aquestes hores és molt d'agrair que esteu així. En primer lloc, jo vull fer una xicoteta memòria als fets de la Generalitat. Hi ha que saber que la llei d'ordenació del territori es va aprovar l'any 2004, és a dir, fa 6 anys. I en base a aquesta llei és on es planteja per al govern de la Generalitat Valenciana, el Partit Popular, on s'havia de desenvolupar tots els plans que ara venen així. El primer que així terrestre, el Pla d'Estratègia Territorial de la Comunitat Valenciana, aquesta llei contempla el Pla de l'Horta, el Pla del Litoral, etc. Els plans. El primer que hem vist la llum és aquest. Clar, després de 6 anys, amb tot el transcorregut, on evidentment si la voluntat de la Generalitat Valenciana fora ordenar el territori de la Comunitat Valenciana amb certes garanties de futur, perquè estem parlant de l'any 2030. Jo vull recordar que el govern de l'Estat ha fet 2 estratègies importants, la llei d'economia sostenible, que té com a fita l'any 2020, i la llei d'estratègia europea que ha fet la presidència, que també té i es parla de les estratègies de la Comunitat Europea a partir del 2020, estos encara són més grans i se'n van al 2030. No al 2020, al 2030. Quasi segur que alguns dels que estem així, per almenys estarem calvos, segur. Vull dir, després de tot el transcorregut, és lamentable que al final trobem un document que, com diuen els nostres pobles, no és un document, és un xurro. És un xurro perquè, mireu, cap persona, cap col·lectiu, cap institució, ningú ha participat de la redacció d'aquest document base.
I no ho dic per dir qualsevol cosa. Avui està dinant en alcaldes del PP, el dimarts de vesprà vaig estar dinant en Coguebal, reunits en Coguebal, i ningú coneixia el document. Com és possible que es faci un document estratègic per a l'any 2030 i ningú el publica? Jo crec que això és la barbaritat més gran. Però el més greu d'aquest document és que, des de la nostra opinió, l'únic que busca és l'enfrontament entre els municipis. No té més història. Busca que s'enfrontem uns municipis en l'altre. N'hi ha una estratègia de la Generalitat Valenciana de destruir el que durant 40 anys, els últims 40 anys o 30 anys, amb l'esforç de moltes persones, de dretes, d'esquerres, empresaris, col·lectius socials, sindicats, empresaris, de vertebrar un territori com és la Vall d'Albaida, i estem coneixent en els darrers 4 o 5 anys que l'única estratègia del govern del PP de la Generalitat Valenciana és destruir. I vull dir, no és una opinió, són proves fehacients. Tots som coneixedors que aquesta comarca, mitjançant un grup d'acció local, va gestionar fons europeus,